Hola, em dic Gemma Geis Carreras, em presento a les primàries de Junts per Catalunya a Girona i us volia plantejar una sèrie de plantejaments que crec que seran importants a la propera legislatura. Un d'ells és una mica la reflexió de l'impacte de la Covid en relació amb els serveis públics. Crec que Catalunya ha demostrat que té uns serveis en l'àmbit sobretot de l'assistència sanitària amb uns professionals compromesos i amb absoluta dedicació i servei públic, i crec que fa falta un replantejament sobre les seves condicions, i crec que l'informe dels experts sanitaris, dels metges independents, crec que l'hem d'assumir i hem de fer consensos de país. Crec també que el model sociosanitari s'ha de renovar, s'ha de repensar. És important tenir uns serveis públics de qualitat, en col·laboració amb les entitats socials que també formen part del teixit i del desenvolupament que ha tingut Catalunya durant aquests anys i que estan molt arrelades a territori i amb la societat. És important aquesta xarxa d'hospitals públics, i aquesta xarxa d'hospitals públics, òbviament hi ha d'haver hospitals de referència, però cada una de les comarques també hem de vetllar perquè tinguin la seva atenció amb els hospitals que hi ha a cada les comarques de Girona. També ens ha plantejat la necessitat de repensar el servei d'atenció primària, d'enfortir-lo, d'adaptar-lo, i crec que aquest és un dels deures que tindrem a la propera legislatura i que fa falta cirurgia fina, consens, rigorositat i sobretot escoltar els diferents punts de vista per arribar a consensos. La pandèmia també ens ha generat, ja ho estem veient, un impacte psicosocial que caldrà establir polítiques públiques en aquest sentit. I un tercer element, que és un element de present però que és de projecció, la importància de la recerca i el coneixement. Alguns sempre ho hem defensat, que un país, si vol ser un país modern de progrés, hi ha d'haver una inversió pública, un compromís de veritat amb la recerca, una recerca que a més a Catalunya és avançada, està en molts àmbits, és brillant, i per tant l'administració i el govern de la Generalitat i el Parlament s'ha de comprometre amb aquesta aposta a la recerca, una recerca que ha de ser cooperativa, que s'ha de funcionar en xarxa amb les universitats, amb els centres de recerca, també amb els hospitals, per tant un conglomerat de talent que s'ha de posar en funcionament i que ja hi està, però que s'ha de reforçar, jo crec, i s'ha de fer una aposta decidida. Crec, per tant, que aquest és un dels elements que té més variables, que ara no podem debatre, però crec que ha d'estar sobre la taula la propera legislatura i que nosaltres tenim molt clar que és un pilar bàsic de la nostra acció a la propera legislatura.